El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha apel·lat a la ciutadania a gaudir d'un Nadal valencià alegre i responsable, ja que no podem relaxar les mesures de prevenció, però sí que mantindre la il·lusió d'un Nadal per a recordar, regalar, compartir, ajudar-nos i confiar en 2021. Això ho ha assegurat el cap del Consell durant la presentació de la 5a edició de la campanya El Nadal és valencià, amb la qual la Generalitat promociona el consum dels productes de la Comunitat Valenciana vinculats a les festes nadalenques, com els torrons, el raïm, el vi o els xoguets. Nadal alegre i responsable, consumint responsablement, consumint productes valencians i fent-ho d'una manera ordenada en el temps, perquè és absolutament necessari que el que hem guanyat fins ara no ho perdem en uns dies. El Nadal és sobretot fraternitat i, per tant, per a que tots puguem estar vivint el Nadal, necessitem complir d'una manera estricta aquelles mesures que ens diuen les autoritats sanitàries. El president ha realitzat una crida a la ciutadania perquè compre de manera escalonada, amb temps i aplicant el sentit comú. Aquest any, en aquestes condicions, és molt important que tots els valencians i valencianes comprem d'una manera més escalonada que ho fem habitualment. No hi ha que deixar-ho per al final. Si se pot començar ja, és el moment de començar a adquirir aquests productes i, per tant, arribar al Nadal ja sense tindre que fer aglomeracions. També és fonamental el desig que el xicotet comerç i, en definitiva, tot el comerç valencià tingui el suport que mereix per part de tota la societat. Des de la Generalitat s'impulsa a que comprem els productes de la terra, com el cava, el vi, la magrana, el raïm o el torró, com també que ho fem en el xicotet comerç, que tots els dies alcen la persiana i obrin la porta fent un esforç per a acostar aquests productes a la gent.